Ei, què tal, arbequins? Benvinguts a un nou vídeo d'Oli d'Oliva. Com podeu veure, no estem ni a cap teatre de Barcelona ni a cap estudi de TV3. Estem a la meditació, on parlarem sobre música. Com ja sabreu, aquest divendres, dia 29, s'han estrenat dos àlbums molt importants. El primer, Miley Cyrus amb Younger Now i Demi Lovato amb Tell Me You Love Me. Aquí els analitzarem amb mi. Comencem amb Miley Cyrus i el seu número 1. Miley Cyrus va estrenar el divendres, dia 29, Younger Now, més joves ara. Amb aquesta nova etapa, Miley Cyrus vol deixar clar que ja no és la noia excèntrica que pujava a l'escenari i que portava vestits més curts que Cristina Pedroche, i vol estar envoltada de persones que l'estimen, com el seu nòvio Liam, les seves mascotes i la seva família, juntament amb la seva germana Noah Cyrus, que ha estrenat fa poc una cançó. Miley Cyrus va gravar l'àlbum entre el 2016 i 2017. Primer de tot va llançar Malibu, una de les cançons preferides per mi, després Inspired, que no va tenir tant d'èxit, i Younger Now, que li ha faltat una mica de promoció. Va ser tot gràcies a la gran actuació que va fer als MTV Video Music Awards, que va fer una actuació impoluta. Durant el mes d'agost es va anunciar l'actuació de Miley Cyrus, com he comentat abans, en els Video Music Awards, i pocs dies després va anunciar la data del seu nou àlbum i la seva portada, que està inspirada en... Hi ha arrels d'Elvis Presley, que ja te n'admira, i hi ha un toc d'entre els anys 60 i els anys 70. A primer cop d'ull podem veure una portada una mica estranya pel que ens porta acostumats Miley Cyrus sempre. Podem veure que porta aquesta jaqueta que diu Younger Now, el nom del disc, que és dissenyat per el seu amic i dissenyador Jeremy Scott, on podem veure aquests colors grocs, blaus, poc acostumats en els últims discos que Miley Cyrus ha tret. I després, com a toc importantíssim, el pentinat que té amb... Ens recorda molt Elvis Presley, podríem dir, no? En aquest nou àlbum no hi haurà edició deluxe, un drama total per la gent que és fan dels discos. Miley Cyrus va anunciar que el seu àlbum només tindria 11 cançons, entre elles una sola col·laboració de Dolly Parton, que segurament la coneixeu per si éreu fans de Hannah Montana. Era la que feia la seva àvia a la sèrie, doncs són tan bones amigues que van decidir realitzar aquesta col·laboració amb la canció Rain World. No sé què pensava el meu amic Gerard Guilló, però la promoció d'aquest àlbum ha estat molt fluixa. Miley Cyrus podria haver assistit a molts més festivals de música i promocionar l'àlbum. Per exemple, Younger Now va tenir unes xifres molt baixes. Malibu va ser top tècnic tòpic quan va treure'l, perquè va assistir a bastants festivals per promocionar-lo. Però a partir d'allà, les cançons Inspired i Younger Now no les va saber gestionar. Va estar abandonada, com fa Miley Cyrus habitualment. Va abandonar bastant les xarxes socials durant un mes, i això jo crec que li ha provocat xifres baixes en aquest nou àlbum, que podria haver sigut una gran tornada, però desgraciadament per meu gust no ha sigut. Esperem que Miley faci una bona promoció d'aquest nou disc i d'aquesta nova era que li estava per venir. L'any passat va venir aquí a Barcelona, l'any passat, què dic, fa dos anys o tres va venir, ja no me'n recordo perquè fa uns anys que ja no sabem res de Miley. Necessitem a Miley a Barcelona perquè torni al Palau Sant Jordi. Va tenir molt èxit, la veritat, i la seva gira Bangers Tour va omplir grans estadis a tot el món. Esperem que en aquest cas també ho torni a venir aquí a Barcelona i disfruti de la nostra ciutat, i sobretot d'ella, del seu Younger Now. Demi Lovato va anunciar a l'agost que trauria el seu nou àlbum aquest divendres, dia 29, juntament el mateix dia que Miley Cyrus. Una mica estrany, no, Demi? No. Demi Lovato va anunciar el seu àlbum Tell Me You Love Me, Digue'm que m'estimes. No sé què té aquesta gent que sempre li tenen que dir algú d'amor. L'amor. Prou d'amor, prou d'amor. Més música, més hits, menys merda de l'amor. Com dèiem, Tell Me You Love Me es va estrenar aquest dia 29, i els seus fans, els Lovatics, van estar molt excitats perquè Demi Lovato va anunciar ja fa un temps la seva retirada de la música després del seu àlbum, el seu gran àlbum, repeteixo, àlbum, Confident, que per mi va ser un dels seus millors àlbums. Però ara ens toca veure què ens sembla aquest nou àlbum. Hem de dir que amb aquest nou àlbum podem veure molts tipus de música, tant soul com R&B, i ho hem pogut comprovar amb el single que va treure el juliol, Sorry Not Sorry, que en la meva opinió és una cançó
perfecta per passar-ho bé amb els amics. Sincerament, quan vaig veure el videoclip, que segurament l'esteu veient per aquí, em va recordar el Sergi a mi quan anàvem a fer vídeos així amb la càmera, perquè són uns amics que estan a la piscina amb una càmera i tot ho van gravar amb una camareta que es veu que era de la pròpia Demi Lovato, i van començar a gravar allà saltant, bevent, rient, passant-s'ho bé, de chill amb els amics. I bueno, aquí podeu veure el resultat, mireu-lo. Hem de dir que Demi Lovato en ple agost va anunciar la data del llançament del seu àlbum juntament amb la seva portada, que és aquesta. Sí, és ella, és la Demi Lovato, no us sembla, no? Hem de dir que a Demi Lovato sempre li agrada molt jugar amb aquests colors, amb el color blanc i negre, on puc veure amb altres discos com amb Confident. A veure, no es veia tan clar en Confident, però aquí podem veure que utilitza aquest blanc, aquest negre, per difuminar una mica. Jo crec que vol donar una imatge més madura, i també jo crec que és perquè no se li vegin tant els granets. També podeu veure que utilitzen molt aquesta tècnica que molts cantants s'està posant de moda, sobretot per Instagram, d'anar no tan maquillat, de no portar el pote de maquillatge a la cara, i se li poden veure les petites pigues que té la cara, que normalment no li veiem a Demi Lovato quan va maquillada. També hem de dir que les ràdios americanes estan apostant per aquest àlbum perquè creuen que serà un dels millors, no, què dic, un dels millors, el millor àlbum de la carrera de Demi Lovato. Tell Me You Love Me, que ja va ser estrenada, i la veritat és que el Sergi ho sap. Em va encantar, la vaig escoltar per primera vegada i em va recordar una mica al principi a Confident, el primer single que va treure del seu anterior àlbum, però té un ritme diferent, més lent, i en aquesta nova cançó vol demostrar, vol treure els estereotips que tothom té de Demi Lovato, de que és una dona que està gorda, que no sap cantar, i realment ho han pogut demostrar quan ha estat en altres events presentant aquest nou single, que realment crec que és un dels millors que ha tret fins ara. També hem pogut sentir Sexy Dirty Love, que la veritat és que ni me'n recordo el títol a vegades, perquè és una cançó que crec que em falta escoltar-la, tot s'ha de dir, perquè les cançons s'han d'assimilar, s'han d'escoltar, i al cap d'un temps es podrà veure si t'agrada o no. Però no m'acaba d'agradar. Em recorda una mica temporada Disney Channel. Si l'escolteu i la poseu en Camp Rock, encaixa perfectament. Hem de parlar de la gira. Quan parlem de gira, Demi Lovato gira, no són bons amics. Demi Lovato li costa fer gires, però li costa fer gires ben fetes. Perdona que t'ho digui, Demi. Sorry, not sorry. Si estàs veient, perdona. Però crec que les gires que fa Demi Lovato no acaben d'atrapar del tot els seus fans. Crec que ha d'estimar-se una mica més realment i saber que ja pot. Ha de fer una gira com Déu mana. En el disc Confident jo crec que tenia un discàs i va acabar tot, bueno, va anar cap a baix la seva carrera, perquè va fer un tour juntament amb Nick Jonas, només va anar per Estats Units, per Amèrica, i crec que hauria de fer una mica més de promoció per Europa. Recordem que havia de venir a Europa, concretament a Espanya, a Madrid, en el Coca-Cola Music Festival, però ho va cancel·lar perquè estava en promoció del disc. Crec que en aquest sentit Demi Lovato hauria d'esforçar-se una mica més en fer una gira com Déu mana. No cal tenir l'escenari més gran del món, ni els millors músics, ni els millors ballarins, sinó ella mateixa fer una gira amb cap i peus, unes dates fixades, i saber que ella mateixa pot fer una gira, no cal que porti a ningú, ni a Nick Jonas, ni a Fifth Harmony, ni a ningú. Ella mateixa pot fer una gira com Déu mana. També hem de dir la veritat que Demi Lovato sap promocionar molt bé els discos. Certes coses no és bona, però amb això ho és molt, perquè ha fet promocions dels seus discos, dels seus àlbums i del seu single Tell Me You Love Me a iHeartRadio, juntament amb Miley Cyrus, on realment va aconseguir el top número 1 en pocs minuts. I un altre cantant que m'agrada molt, en aquest cas espanyola, Ruth Lorenzo. Me l'estimo molt, ja ho sabeu, he anat a tots els concerts, meet and greets amb ella, foto per aquí, foto per allà, però hem de dir que no tenim una secció fixada, parlar fixament d'ella, perquè ens falten coses, Ruth, danos información. Ruth Lorenzo ja va anunciar fa uns dies que trauria el seu nou àlbum al febrer, això sí que ho sabem, es dirà Loveaholic, com hi vulgueu dir. Un disc on la majoria de les cançons seran en anglès, poques en espanyols i alguna col·laboració, però el disc es vol centrar només en ella, en la seva veu,
té un potencial, com tothom sabrà, magnífic, i sobren les em falten paraules. També hem de dir que ha anunciat una nova marca de roba que sortirà d'aquí poc, entre octubre i novembre sabrem hi alguna cosa sobre aquesta roba que vol llançar, sobretot en sudaderes i samarretes, que posarà en els punts, en punts oficials en diferents botigues de tota Espanya. Més informació, es va crear un perfil a l'aplicació Tumblr on anirà a penjar informació sobre el seu nou disc, que ja hem dit que vindrà a febrer, i entre el desembre ja podrem, desembre-gener ja podrem començar a saber dates sobre la seva nova gira, que té idea de començar entre l'abril, o això el que creiem els fans, com som nosaltres. Després anunciar que Ruth Lorenzo ha estat aquest divendres a l'estrena de Tu cara me suena i ha fet una actuació impecable, com sempre, des d'aquí les nostres felicitacions, i esperem que, bueno, aquest nou single arribi aviat, perquè el necessitem ja. Bé, Arbaquins, aquí acabem el vídeo. Amb qui us quedeu? Amb Miley Cyrus o Demi Lovato? Vinga, apostes. Jo crec que em quedo amb Miley Cyrus, però ho anirem veient d'aquí un temps. Si us ha agradat més Miley que Demi, o Demi, Miley, o ningú dels dos, ja sabeu, ens ho heu de comentar en baix en aquest vídeo, i llegirem les vostres opinions. Tornarem amb més novetats sobre música, esperem que la Ruth Lorenzo ens avanci alguna cosa més, i al novembre ve una cantant que al Sergi li agrada molt, Taylor Swift, amb aquest nou disc que ens espera. Quins nervis. Nois, recordeu, com diu Katy Perry, a la gent que odieu heu de dir-li swish, swish, bish.